amb mi, que al final tu i jo no som tan diferents, ens agrada el mateix, ens agrada viure bé. He trobat una llar que em dóna escalfor, m'he aturat a un refugi que em dóna consol. Estic sol al carrer, desemparat, abandonat, o per no haver viscut la vida cada instant. Viu amb mi una vida plena d'emocions, de sentiments i goig que no ens facin envellir, que no ens facin ressentir l'amor. Se'n va el sol a la ciutat, entre l'oscuritat. Els carrers es buiden i la gent ja se'n va. Només queda un trascaire sobre la barra del bar. Tot i que la banda... Bona tarda, seguidors de l'handbol. Molt bona tarda del Rio. Bueno, comencem molt contents avui. El primer episodi, que era un episodi de prova, va sortir superbé. Tenia algun erroret, no?, d'alguna dada, que en Cata no havia estat 2 anys als Bordils, no un. Lo de Marco Panic, que era el Montpellier, no era el Flensburg. Bueno, coses que poden passar. I bueno, tenim una noticieta important que donar, que bueno, tenim un patrocinador del podcast. Òbviament, és una pàgina web de roba esportiva low cost. És una pàgina web nova d'un noi que l'ha començat i es va posar en contacte amb nosaltres perquè està buscant ambaixadors, no?, que es diu, perquè la promocionin. I bueno, ens ha donat un codi de 10% de descompte, que si el voleu fer servir és GymBig, tot junt, en majúscules. Ja ho ficarem a la descripció, tot això. I la pàgina web és mesirve.es. És com el meme aquest del Messi, no?, que fica mesirve, doncs és així, mesirve.es. Podeu entrar, hi ha pilotes de futbol, em sembla que hi ha pilotes de bàsquet, sabates, roba... I bueno, m'ha dit que ara que hem entrat nosaltres com a ambaixadors ficarà coses d'handbol també, intentarà ficar diverses coses d'handbol, que bueno, que si vosaltres sou una persona que no us agrada comprar-vos les Kempa de 200 euros o les Mizuno de 200 euros, doncs bueno, sempre podeu entrar o voleu alguna piloteta perquè us agrada anar a la platja, jugar un partidet de handball platja, o alguna pisteta que està amb els amics, ara que no hi ha tantes lligues actives, ja ho sabeu. mesirve.es, codi GymBig, esteu a la descripció, 10% de descompte. I bueno, Jimmy, comencem amb una gran notícia. La Unió Esportiva Sarrià aconsegueix la permanència a Divisió d'Honor Plata. Seguirà un any més a Plata l'equip de Girona. Home, important perquè sobretot la permanència de l'any passat, com totes les competicions de l'any passat, diguem que són una mica mitges, no?, per no poder acabar la competició i aquestes coses. I hòstia, aquest any sí, Aquest any, jugant tota la temporada, traient molts punts a casa, traient punts fora de casa, que també és necessari, i permanència matemàtica a falta d'una jornada per disputar, així dona gust. Sí, gran feina de Salva Puig, la tornada de Guillem Lozano, Pere Arnau, com sempre, espectacular. El seu germà, també, de pivot, que havia estat lesionat, ja va tornar a mitjans de l'any passat, aquest any ja ha començat des del principi. Roc Segarra, molt bé a l'altre extrem. Bueno, jo trobo que han fet una feina, són un equip molt intens, molt intens. Ja, jo conec un dels entrenadors assistents, que és en Pere Medinyà, que ha sigut company d'equip meu també, el Garbí, i el conec i ell me diu que entrenen amb molta intensitat i així es noten els partits. Són molt intensos, un joc molt ràpid, anada i tornada, explosivitat, i porten aquest ritme. I mira, si tu els guanyes en aquest ritme, doncs molt bé, però molt pocs equips aconsegueixen seguir aquest ritme fins al final, i sobretot a casa, realment. Quan vens d'un viatge llarg, a equips
Bueno, aquest any no tant, perquè s'han subdividit més els grups pel tema de la Covid, però bueno, l'any passat ja ho vam veure que venien equips de fora i se'ls hi feia difícil, no? Perquè tens a les cames del viatge i te trobes un equip molt ràpid, de moltes transicions, d'atacs ràpids, encara que ataquin estàticament, ataquen molt ràpid també, amb l'Arnau de central, que és un central amb uns canvis de ritme, és un tio gros, però té uns canvis de ritme i de direcció molt bons. Hi ha altres com Mariscal, Oriol Teixidor, i bueno, hem vist que seguiran un any més, l'any que ve crec que se'ls complicarà una miqueta més si no aconsegueixen omplir els forats que se'ls hi faran. El buit que deixa per Arnau ja veurem, però bueno. Sembla difícil de suplir, però a més a sí, més, però bueno, crec que aquest any ja està fet. De treure punts aquest any ha sigut, com bé dius, un equip que juga ràpid, que realment aprofitant molts cops les colxonetes que hi ha darrere la porteria, doncs acaba traient molts contraatacs directes, no? Això està bé, el camp també influeix i això, però també té la possibilitat de jugar en altres registres, i és que, per exemple, crec que és en el viatge a Màlaga contra la defensa, contra l'equip menys golejat de tota la divisió d'honor plata, ja en la fase per la permanència, doncs aconsegueixen treure uns punts d'allà en un partit a menys de 50 gols. Per tant, també la capacitat d'adaptar-se i no simplement, si no ens surt lo nostre, ja estem fora, al final també acaba sent molt important al llarg de tota una temporada. Sí, al final la clau per mantindre's a plata és sumar fora de casa. A casa tots els equips són forts, tots els equips aspiren a guanyar gairebé tots els partits. Òbviament hi ha equips que acaben de pujar, hi ha equips que, que els costa una mica més adaptar-se a la categoria, hi ha altres equips que tenen una aposta econòmica molt gran i que són equips quasi imbatibles, no? Com va passar una temporada amb el Barça B, no? Que tenien un equip espectacular i guanyaven gairebé tots els partits, no? O el Nava també. I bueno, jo crec que el Sarrià, des que va pujar a plata, ha demostrat que fora de casa també és capaç de sumar, perquè tothom pensava, bueno, sí, el seu camp, perquè tenen l'afició, tal, ja ho veurem a fora, quan vagi, doncs mira, el primer partit que van jugar a plata, jo diria que van empatar fora, no? El gol de l'últim segon de Roc Segarra, sí, de contraatac, doncs mira, ja van demostrar que són capaços, i un viatge llarg, saps? Vull dir, i bueno, molt contents, l'any que ve ja tenim tot l'estiu per parlar de com supliran aquesta baixa de Pere Arnau, que va l'Àngel Jiménez a Sobal, ja parlarem un altre dia de fitxatges i d'altres temes, ja tindrem programes a l'estiu, quan hi hagi menys competicions, però tot i que venen els Jocs Olímpics també estarem ocupats, però hi haurà períodes que tindrem temps. I doncs felicitats a la Unió Esportiva Sarrià, ens veiem l'any que ve a Divisió d'Honor Plata i de Divisió d'Honor Plata masculina. Començarem a parlar d'altres competicions nacionals. Ojo, perquè tenim avui molta teca, així que anem una miqueta picadets, si no em sap greu. A destajo. Sí, mira, l'ascens a Divisió d'Honor Femenina. Ascens a Divisió d'Honor Femenina. Juga a La Rioja, són 4 equips, jugant totes contra totes. Ara mateix està jugant ja Sant Quirze contra Lanzarote Zonzamas. No sé si tens el resultat a mà, Víctor. Ara mateix en el moment en què estem gravant, això. Bueno, hem mirat abans, anaven 10-10, ara podem dir que van 17-15 a favor de Lanzarote Zonzamas. Doncs 17-15, perquè Lanzarote van veure'l jugar contra Sant Vicenç i és un equip que sap portar els marcadors ajustats i sap treure punts. El mateix Sant Quirze juga demà dissabte a les 4:30 contra el Balonmano Bolaños, i el diumenge a les 12:30 juga l'últim partit d'aquesta fase. Per tant, l'anterior partit, que serà, no sé si intueixo, entre Lanzarote Zonzamas i Balonmano Bolaños, es jugarà a les 10. Per tant, tancarà Sant Quirze, aquesta fase d'ascens, sabent si depèn d'elles per pujar o no. Juga contra el Grafometal La Rioja, que és l'organitzador d'aquesta fase d'ascens. Per tant, no és plat de bon gust, però veurem si les de Dolo Martín, que han demostrat al llarg de tota la temporada. Saber també, el que dic, la clau en això al final és, al llarg de tota una temporada, dominar diferents registres. Hem vist partits ajustats que els treien, com l'eliminatòria anterior, l'hem vist ser capaç de guanyar amb una diferència relativament còmoda, i còmoda molt entre cometes, perquè els partits del nivell mai són còmodes, però guanyar per exemple, contra l'handbol Sant Vicenç, que es va quedar a les portes de jugar aquesta final a 4, i des d'aquí també desitgem tota la sort del món a l'equip de Dolo Martín. Sí, sempre donant suport als equips catalans. És una part positiva, que sabrà el resultat que ha de tenir, no? Si aconsegueix treure endavant i posar-se en una posició bona
per a l'últim partit encara està lluitant per pujar i saber què ha de fer, no? Si li val un empat, si pot perdre de X gols, si ha de guanyar de X gols, perquè tot pot passar, és una final a 4, pot ser molt igualat, pot ser que quedi un puntuatge molt estret i no se sap. Cap equip sumarà els 6 punts, és a dir, estic segur que tots els equips es trauran punts entre ells, factor gol a baratge, ja veurem, sí que és cert que Sant Quirze... No, estem veient ara, a diferència de 2 gols, no és res, això. Sí, i és un dels equips que menys gols rep, i bé, del seu grup de plata era el que menys gols rebia i el que més gols feia, no? Però clar, aquí està jugant contra altres equips d'altres grups que també han sigut capaços de fer aquestes diferències. 17-16 ja ara mateix, 17-16, acaben de marcar. A poc a poc. Doncs mira, seguim, picadet. Sector d'ascens a Divisió d'Honor Plata masculina, del 4 al 6 de juny. Grup 1, jugant-se a Carballo, el Calvo Chiria com a organitzador, el Sant Quirze també al Palavada. No? Perdona? Província de... és a Corunya, no? Carballo, a Galícia. Sí, diria que sí. Juga Calvo Chiria, Sant Quirze, Macarena Esquinita, Javi i el Levante Udemarni. Levante Udemarni, que juntament amb Sant Quirze és un equip que també repeteix també en altres fases d'ascens i categories inferiors, com ja veurem. Ja vam comentar que Sant Quirze aconsegueix ficar el seu sènior A femení i el seu sènior A masculí en fases d'ascens, ho vam comentar la setmana passada, i en aquest cas l'acompanya també a les Plugues, que les Plugues li toca jugar a Ciudad Real en el grup 3 contra l'Unió Financiera, juga també les Plugues, el Caserío de Ciudad Real, que és l'organitzador, i l'Helvetia a Naitasuna, en aquest cas és el filial del primer equip de Sobal. Queda també un grup 2, que juguen Agustinos, Gourmet AMP Lanzarote, que és l'organitzador, que juga a Reife, el Balonmano Soria i el Servando Eibar Escobaroia. Aquests sectors sempre d'ascens a Divisió d'Honor Plata són molt, molt, molt complicats. Sí, estem parlant d'equips com Agustinos, que és un equip mític que ja ha estat sempre nacional, ha tingut entradetes, no? A la Divisió d'Honor Plata, Maracena és un equip de Granada, Sòria, Eibar, que podem dir del País Basc amb l'handbol, és un dels esports més practicats, no? A Naitasuna filial, clar, tot és el filial d'un dels millors equips que hi ha, per tant, estarà molt complicat jugant a Ciudad Real contra un equip organitzador. Sempre encara dona aquest plus, no? Sobretot Ciudad Real, una ciutat molt lligada a l'handbol, amb una afició molt fidel. És cert que tenen un altre equip que ja està a plata, però per què no vols tenir un segon equip? És que la competència dintre de la mateixa ciutat és bona. Perquè serà difícil, és que és impossible gairebé arribar als nivells que van estar abans, però clar, si tenim 2 equips a plata, potser més endavant tenir un equip a Sobal i l'altre a plata, crear algun tipus d'afiliació, no sé com està aquest tema. Estic especulant, però crec que és positiu. Lluita per estar... L'Arco sempre està lluitant per intentar pujar a Sobal i per això, per exemple, té jugadors a les seves files que fitxen, com el Carles Asensio, el David Mac, que també ja em comentarem, també ha anunciat que marxa a Sobal. I clar, és una ciutat que si alguna cosa té és que sap el que és viure l'handbol de més alt nivell. Imagina't, en una ciutat, 2 equips que estiguessin a plata, és que espectacular. Sí. Bueno, a Barcelona ho hem viscut. Sí. Però poquet, però ho hem viscut. Aprofito per enllaçar amb el Sant Martí, no? Com feia aquesta referència. El sector d'ascens a primera estatal masculina. Nacional. També, del 4 al 6 de juny. El Sant Martí juga al Moradí, a Alacant. Ja veurem si viatjo o no, potser et faig alguna connexió en directe des d'allà. Contra el mateix balonmano al Moradí, el Trops Màlaga Norte i Secar La Real. L'altre equip català que juga al sector d'ascens nacional és la Salle Bonanova, que juga a Nava de l'Asunción, contra l'Eche Mesenor Nava, és a dir, un altre club que ja també té un equip a Sobal lluitant per pujar, un altre club, no, una altra ciutat, lluitant per pujar nacional en aquest cas, el Gourmet Marc Alasancio i Agrobeto Casetas. També solen ser complicats els sectors d'ascens nacional perquè hem mencionat els 2 grups on hi ha equips catalans, però hi ha més grups, i jo, per exemple, recordo que vaig tenir l'honor de narrar el sector d'ascens nacional que va fer el Banyoles, que va organitzar Banyoles, i que van acabar pujant amb una carambola de que van quedar millors tercers de grup. Bueno, unes matemàtiques es farà aquest cap de setmana del 4 al 6 de juny, que ja veuràs tu, tocarà agafar calculadora. Sí. Al final que hi hagin menys clubs, perquè no és, per exemple, com el futbol, que en un poble te trobes 4 clubs, aquí a l'handbol
hi ha menys clubs i el que fa és que el talent s'acaba agrupant en uns mateixos equips i te trobes unes fases d'ascens de Lliga Catalana a Nacional, o bueno, segona nacional, com es digui ara, la Lliga Catalana, això que s'han inventat una miqueta no per poder jugar-la, i te trobes al Sant Martí, que és el filial d'un equip que acaba de baixar plata, que no pot ascendir, però li han permès fer la fase. Els jugadors tenen una il·lusió molt gran, perquè pots demostrar que tens nivell de nacional, vale, seguiràs a Lliga, però aquest equip té nivell de nacional, el meu primer equip està nacional, nosaltres també tenim aquest nivell, vale, podem jugar en el nostre primer equip. Podem prendre part, no, d'aquest gran club. I al final aquests partits són complicats perquè costa molt saber, hauríem de posar-nos en contacte amb algú d'aquests clubs o aconseguir d'alguna manera algun vídeo perquè per analitzar un club d'un ascens de primera provincial, diguéssim, no, bueno, primera autonòmica, diguéssim, la màxima lliga autonòmica a pujar a nacional és complicat fer-li un anàlisi sencer si no el coneixes de prop, no? Com nosaltres al Sant Martí, per exemple, no? O la Salle Bonanova, que són equips que han vingut a jugar al Garbí Arena, que jo els he vist. Per tant, sí que puc tenir una idea de com juguen, dels jugadors que tenen, però analitzar els altres equips és complicat. Des d'aquí els donem tots els nostres ànims. Esperem que tots aquests equips catalans que hem nombrat fins ara puguin fer-lo el millor possible. I narrarem els resultats quan els tinguem. Jo us recomano, es va decidir el títol de Lliga Catalana en l'última jornada, jugant a Salle Bonanova, va guanyar Sant Martí, us recomano molt el partit, és un veritable partidàs, i sí que crec que Salle Bonanova en aquest sector d'ascens té l'avantatge respecte a Sant Martí de que tenen més experiència i l'han guanyat, han pujat a Nacional més d'una temporada i més de dues, i molts d'aquests jugadors han viscut ja aquests altres ascensos i això al final et dona també un punt extra. També un últim sector d'ascens del que parlem d'aquest cap de setmana, del 4 al 6 de juny, al sector d'ascens a Divisió d'Honor Plata Femenina, el Palau Tordera juga a València contra el Levante Marni, el Easigas Berango Urduliz i el Puigdemvalls. En canvi, el Granollers B, tornem a veure aquí una altra filial que lluita per pujar en aquest cas a la segona màxima categoria de l'handbol femení, juga a Telde contra el Rocasa Gran Canària, també filial d'un equip de divisió d'honor, el CIES Obra Civil Chapela i el Club Deportivo Iplacea, l'equip d'Alcalá de Henares. Bueno, també és interessant veure-ho per el que dius, també segurament desconeixent-se de clubs entre ells, per tant aquí realment segurament molts cops qui cregui més en la seva pròpia proposta té un puntet guanyat. El Levante Marni, que ja hem mencionat abans, porta molts anys de bona feina, he tingut també el plaer de narrar algunes categories inferiors seus i hi ha una idea de joc molt clara, una iniciativa partida central que busca aquests intervals de 2 i 3, buscar les pessigolles, que no sap si la continuïtat serà amb encreuament o cap a fora. El Puigdemvalls, equip que havia sigut a divisió d'honor absoluta i que va decidir renunciar al lloc per problemes econòmics, però ja havia generat aquell pozo de cantera, no? Que sembla que ja l'ha convertit en un club autosuficient i clar, això també és una fortalesa important, molt important. També estarem pendents i també novament molta sort a tots els equips catalans en aquesta fase d'ascens, esperem que puguin aconseguir el seu objectiu. Per acabar, una mica ronda de coses a comentar així una mica més per sobre, és que tenim moltíssima feina, anem escopetejats, tenim molta feina. No donem abast amb els temes, no parem de treure temes, estem parlant de la setmana, de què hem de parlar i no hem de tallar coses perquè no es dona temps. I si algú creu que ens ha de deixar en el comentari, us heu deixat comentar això, que ho digui, sisplau, que ho digui. Resultat de la Copa de Reina, Elche 32, Aula Valladolid 26, fixa't, per veure la igualtat que hi ha ara mateix a la primera divisió espanyola femenina. Màlaga, que ve de guanyar títol europeu, no arriba a la final. Vera, campió de Lliga i amb prou de solvència, no arriba a la final. Sobre la final, aquest Elche, Aula Valladolid. Nicole Morales, la portera catalana, providencial, és a dir, com m'agrada dir a mi a vegades quan em vinc a dar locutant partits, per què sempre hem de ser els porters que posem l'espectacle? Ja parlarem de porters més endavant també. Un altre dia. I Lisa Chapchet, la pivot ja també habitual amb les guerreres MVP, merescut. Una cosa que a vegades em fa molta ràbia quan diem jugadora de molt de futur, no? Perquè crec que potser ni tan sols té 20 anys o els ha fet fa poc,
què futur? Jugadora de present, acaba de ser MVP d'una Copa de la Reina, jugadora de present, hi ha molt marge de millora, evidentment, però jugadora de present. Més un Elche que bé, que perd a Ana Martínez de cara a la temporada que ve, però que ja està anunciant incorporacions i que porta anys estant allà amunt. No sé si és oficial ja o no, he sentit rumors de canvi d'entrenador i bé, ja veurem. Estem parlant de categoria sènior. Víctor, com veus, parlant d'aquests ascensos tal, jo crec que podem afirmar que l'handbol català en les categories amateurs està ben posicionat, no? Sí, jo crec que com a cantera, Catalunya sempre ha donat molt bons resultats. Així es veu en els campionats de federacions autonòmiques. Catalunya sempre està a les millors posicions, si no guanyant. Gairebé tots els que he vist jo. Crec que la feina de base és molt important i es fa molt bé aquí a Catalunya. Es juga d'una manera molt bona, la veritat. A mi m'agrada la manera com s'entrena i com es juga aquí a Catalunya en comparació a altres comunitats. I així es veu, no? Perquè tenim equips a totes les categories, equips amb possibilitats de pujar a totes les categories i lluitant per pujar. No és només que estiguin a la fase així, hem entrat a fase. No, entren a fase i tots tenen l'objectiu de pujar, saps? D'anar cap a dalt, amb ambició. A mi m'agrada molt, sempre recordo l'època del Bordils, que estava a plata, tenia el B a Nacional i el C a segona catalana. I era una gran època. El Sant Martí també ha tingut aquests resultats, no? I fa molt de goig, no?, veure aquests equips que tenen 3 equips i els 3 equips estan en una posició tan bona, i altres equips com la Salle Bonanova que també estan ara lluitant per pujar a Nacional. Crec que la feina s'està fent molt bé, hem de seguir així, ja és una tradició. Jo crec que a Catalunya l'handbol és un dels esports que més agraden, no?, i que sempre hi ha el futbol, que és el primer, no?, el bàsquet, que també està més o menys, l'hoquei patins, que és un esport molt d'aquí, però l'handbol sempre està... no defrauda, no? Fem, si et sembla, Víctor, aprofitem per beure aigua, fem una petita pausa i ja que has comentat tema base, com es treballa, no volem deixar de banda les categories base i farem una encara més ràpida repassada als campionats i sectors de base que s'estan jugant. Ara venim. Doncs comencem la ronda informativa dels resultats i els partits que venen dels equips de base, Jimmy. Doncs mira, ara mateix s'està jugant ja la fase final de juvenil masculí i femení del Campionat d'Espanya. En juvenil masculí, Granollers està jugant a Elda ara mateix i Futbol Club Barcelona Agustinos. El dia 26, Granollers va guanyar 34-29 a Caja Sur i el Barça va guanyar Agustinos 29-37. 27, el dia d'ahir, el Barça es va imposar a l'Icasa de Madrid per 32-38 i Granollers a Cisne per 36-30.
Avui s'ha jugat el Barça Naitasuna i juga el de Granollers. Futbol Club Barcelona i Granollers ja passen a semifinals, per tant, 2 equips catalans a les semifinals del Campionat d'Espanya juvenil masculí. En el juvenil femení s'està jugant tots els 2 grups a Torrelavega. El dia 26, el dimecres, Elche Sant Vicenç. Un final d'infart va guanyar Sant Vicenç en uns 7 metres a l'últim segon, 22-23 a favor de les de Sant Vicenç dels Horts. La Salut la Roca va perdre per 26-21 contra l'equip de Tenerife. En el dia d'ahir, Gijón Sant Vicenç 26-27, una altra vegada victòria per la mínima de les de Sant Vicenç, també en un final d'infart espectacular, i Pozuelo de Calatrava contra la Roca van perdre les Roquerols per 32-26. Això ja les deixava sense opcions de passar a semifinals. Avui, aquest matí, Sant Vicenç ha perdut contra Porriño per 22-33. Molt contundents les gallegues, molt contundents les de Porriño, localitat al costat de Vigo. No tenim encara el resultat de la Roca, Carballal, però la Roca ja està fora. Sant Vicenç passa a semifinals com a primeres de grup. Això en el juvenil femení. Sector de Campionat d'Espanya de cadet masculí. Si algú de Catalunya es vol apropar aquest cap de setmana, no, el següent. Granollers organitza sector. El Sant Martí viatja a Alcalá de Henares i el Barça B viatja a Puerto Sagunto i Barça a Elche. Per tant, si volem veure bona qualitat de cadet masculí, toca apropar-se a Granollers. I si pel que sigui no us va bé la carretera o el peatge per anar a Granollers o us pilla lluny, en cadets femení, Sant Joan d'Espí i Terrassa organitzen el seu sector. Per tant, també ens podem apropar allà, preguntar sempre per normatives Covid, potser cal demanar hora prèvia abans per entrar al pavelló o apuntar-se a algun lloc, però podem veure també tot un sector de Campionat d'Espanya de cadet femení. El Gavà viatja a Onda i el Granollers a Elche. 4 equips catalans fent el sector per la fase final del Campionat d'Espanya de cadet femení. Diagnòstic novament, Víctor, de l'estat de l'handbol base català, suposo que bo, no? Molt bé, bueno, com sempre, Granollers i Barça en el seu lloc, no? Que és el més amunt de l'handbol nacional, perquè són 2 dels equips amb més tradició, no? I amb més nivell de les canteres. Ja sabem que quan destaquen jugadors a qualsevol lloc de Catalunya acabaran a un equip o un altre. Segurament si t'arriba l'oferta de Blaugrana i la del Granollers aniràs al Barça per les instal·lacions i pel tema, però bueno, també per gustos los colores, no? Hi ha gent que li agrada molt el Granollers, no? Però jo conec una família que una persona va anar a la cantera del Granollers i el seu nebot ha anat directament a la cantera del Barça, que són els Roques. L'Albert Roques, que tots sabreu, va ser bronze olímpic, doble campió del món, campió de la Champions amb el Barça, doncs ell, quan va marxar d'aquí de casa, va anar a Granollers i de Granollers va fer el salt a professional. Després va arribar al Barça, després de passar amb Valladolid, Portland i tal, però el seu nebot, el fill d'en Josep Roques, d'en Pitu, va anar directe del Garbí al Barça. De fet, ara està en el cadet, que està disputant aquests sectors, aquest masculí del Barça, en Quim Roques, i d'aquí li desitjo molta sort. Però bueno, aquí veiem que hi ha, aquestes 2 canteres han tingut 2 jugadors de la mateixa família, 2 jugadors, bueno, l'Albert ja ha acabat la seva carrera, ara està de comentarista a Gol i de cap d'estudis a l'Estudiantes de Madrid, i en Quim, que està pujant, ja porta unes temporades al Barça, i aquest any en el cadet veurem què tal aquests sectors, però bueno, és un jugador amb molt de futur. Ha entrenat amb mi algun dia d'aquests tontos, no? Que estava per aquí, no? Que potser no estava entrenant, encara no havia començat la temporada, nosaltres començàvem la pretemporada abans. No és que vingués a entrenar, sinó que estava allà a fer algun xut, tal, i era petit, jo crec, no sé si era infantil o ja era cadet, i agafava la nostra pilota sense pega ni res, i fotia uns papinassos, i dic, mare meva, aquest xaval, no m'estranya que estigui jugant on està jugant i que en els campionats autonòmics amb Catalunya li donessin com a millor defensor, millor jugador, perquè és que està a un altre nivell i físicament es nota que a la seva família hi ha una genètica molt bona, tant el seu pare com el seu tiet són físicament alts, forts, amb bon xut, i ells va per un bon camí, la veritat. Per això jo tinc una mica de debilitat, no? Perquè conec el seu pare, ha sigut el meu segon entrenador, i doncs tinc moltes ganes de veure en Quim com li van aquests sectors d'Espanya. Bueno, és una mica de favoritisme, no? Una mica
Clar que sí. No sóc objectiu en aquest sentit, no? Fas bé, no passa res. Millor sinceritat que no amagar-se darrere falses imparcialitats. Correm una breu cortoneta i venim amb un tema més reposat, una mica més nostàlgic. Víctor, el dia 31 estrena un documental. 31 és dilluns o... Sí, no? Sí, avui gravem el dia 28. Sí. Doncs sí, dilluns 31 s'estrena el documental de 20 anys de la Lliga de la de Mar de León. I tant. 20 anys d'aquella Lliga de la de Mar de León. Ara repassem la plantilla de la de Mar que tenien com a porters. No, fes. Encara no? Digue'm un jugador. Amb quin et quedes? Tenim la llista davant els dos. Ostres. Digue'm un nom. Anem un a un, però sense seguir cap ordre. T'ho prometo que el nom que més em crida l'atenció, d'entre hi ha uns quants que m'ha cridat molt l'atenció, però hi ha un que m'ha cridat molt, que és Casper Witt. Sí. No em preguntis per què, però és un porter que m'adona la sensació de l'equip, estigui on estigui qualsevol equip, aquest equip té molt de nivell. No sé, perquè quan estava al Portland m'ha donat una sensació de, ostres, quin nivell que té aquest equip, que té aquest porter. Ara la de Mar també, saps? M'ha donat aquesta sensació de l'equip que tingui aquest porter és un equip que ha de tenir molt de nivell. No sé, perquè té com molt de caché, no? Té com molt de caché, Casper Witt, el seu nom. Bueno, hi ha més noms ara que ens quedarem bojos dient els noms que veurem, no? És una mica... A veure, jo crec que hi ha posicions que estan una mica, no descompensades, però hi ha en una posició dos superjugadors i en una altra un jugador bo, evidentment bo, per guanyar la Sobal en aquella època no podies tenir jugadors dolents, però una mica descompensat, però ja sol passar, no pots tenir la plantilla del Ciudad Real, m'entens? És molt complicat. Home, I tu quin nom me diries? Quin nom diries? Jo és que clar, també, jo he tirat pel sentiment. Aquest porter diries Casper, no? També. No, Casper, a més, vaig tenir l'oportunitat de conèixer-lo quan estava al Barça, em va venir a visitar el col·le, tota la plantilla, bueno, històries. Parla molt bé el castellà, Sí, i també em crida molt l'atenció que per res del món era un jugador amb el típic caràcter nòrdic així fred, Era un tio que es ficava vermell, no sé si te'n recordes, se li pujaven molt els colors a la cara i era un broncas, realment. A mi m'encantava perquè era un broncas. Però mira, la meva infància, si jo de veritat m'enamoro, diguem, d'alguna manera d'aquest esport, és en un 80% culpa d'Iker Romero. I un jugador que quan era jove, tàcticament, males decisions, sí, però les enxufava. Que quan semblava que s'havia acabat el seu cicle amb la selecció espanyola, igualment, mira, el portem com a jugador, allò com a fitxa número 16 o fitxa número 17, i un partit que estava igualat, que el ficaves a la pista. Anava potser com a especialista, no me'n recordo quin campionat va ser, que anava i deia, no, va només com a especialista als 7 metres. Només tirarà 7 metres i partits que ja estiguin resolts. I acabava sent el màxim golejador de la selecció. I tenia aquella èpica, no? Com aquella aura de superestrella, amb els pentinats també. Va haver-hi un temps que tu em vas conèixer que jo portava una cresta daurada imitant-lo a ell i a Pascal Hens, i això estic parlant no de quan era petit, estic parlant de fa escassos anys, però jo soc d'Iker Romero, tio. Per mi era el meu ídol. Sí. Mira, jo he estat entre Casper Witt i Manolo Cadenas, l'entrenador, perquè és un entrenador que està molt lligat a la de Mar de León. Realment ha tingut diverses etapes al capdavant d'aquest equip i sempre amb bons resultats, la veritat. Va haver una època que estaven a Lliga de Campions, una de les èpoques més recents, encara estava a Ciudad Real en actiu, i estava ahí d'entrenador, va ser quan jo vaig començar a mirar més, ja mirava abans, però vaig començar a mirar molts partits allà en aquella època, no? I just també l'Iker Romero, xava al Barça, anava al Fuchse Berlín al cap de poc temps, i semblava que ja era com per anar-se allà a veure què tal, però el va rendir superben allà, és un jugador que té un xut molt bo, una capacitat de definir molt gran, que no li tremola el braç, jo l'he vist xutar a penals amb habilitat, que sembla un tio que només ha de tenir un canó al braç i no té molta habilitat també per xutar. Partits contra França tirant del carro, davant d'un Omeyer que semblava impenetrable per marcar-li un gol a vegades. I és un equip, bueno, ara direm tot l'equip perquè el pugueu
Però va al·lucinar, perquè hi ha uns noms que són espectaculars. Sense Mira, sortir de la la posició de porteria... lateral esquerre, tu. Lateral esquerre, Ojo, qui és estava que per no, d'Iker Romero? És que només amb estava... això semblava... Te podria dir que és el Ciudad Real o el Barça, si només Sí. te dic la posició. Estaven de porters Armand Torrego i Casper Witt, laterals Iñaki Ordóñez, Alberto Entre Ríos i Iker Romero, Vaya dos, les centrals... Sí, és que és una posició top, o sigui, devia tenir dos dels millors laterals del món, devia ser envejable. De centrals, Xaba Bartók, Magnus Andersson i Víctor Álvarez. I atenció als extrems també, Juanín García, un nom també molt lligat a León i a la de Mar, tio. Antonio Cartón, Carlos Lima, Denis Krivochikov, ojo, Alejandro García Pinto, i de pivots, especialista defensiu realment, Juancho Pérez, Manuel Colón, Héctor Castresana i Carlos Rodríguez Prendes, i d'entrenador ja ho hem dit, Manol Cadenas. La veritat que és un equip molt compensat. M'agrada també els pivots, Sí, home, Juancho Pérez, un jugador... Juancho Pérez, ojo. Molta experiència defensivament, líder del Portland molts anys, a selecció espanyola també, i crec que és molt fiable a la defensa, molt dur. Molt gros, era un tio molt gros, Era un tractor. La primera línia, una primera línia molt bona amb recanvis, i també els extrems que podem dir. Juanín García en un moment espectacular. Quan ha estat malament Juanín García realment? Jo recordo que ja semblava que tenia... Crec que tenia 60 anys, semblava que tenia 60 anys i jugava igual, el tio. I també sembla un jugador que només té un xut així al segon pal, no sé què, després te treu una rosca que al·lucines. La gent no li dona el valor que li hauria de donar a Juanín García, crec jo. És un jugador que es lesionava poquíssim. Perquè me'n recordo potser fa cosa de... No sé si 4 o 5 anys, la EHF va fer un set ideal de la història de les Final Fours, és a dir, un set ideal històric. La Final Four es juga, ara tot just deu fer 10 o 11 anys que es juga, però ficaven a Juanín García com a millor extrem esquerre de la història de les Final Fours i em sembla molt just i molt encertat. Sí. Sí. Bueno, els que ha jugat mai ha rendit malament. Pot tenir alguna errada, alguna parada al porter, però bueno... Molt fiable. No sé si Juanín García tenia... Lesiona poquíssim, es lesionava poquíssim. I em sona alguna estadística tipus el jugador amb més 7 metres seguits consecutius sense fallar, saps? Em sona aquesta estadística. A mi a penals no m'agradava tant. Marcava gols, ho feia bé, però a mi no m'acabava d'agradar la seva manera de tirar-los. És que pels 7 metres m'agrada més el Zuberheimer, Aleix Gómez, Valero Rivera, soc més d'aquest tipus de gent, no? És que Juanín potser va ser l'últim extrem clàssic, no? Bé, treia llançaments de rosca, treia liftats també, però no era tan plàstic, potser en algunes accions com són aquests extrems que dius, i va ser com potser l'últim gran extrem clàssic. És que els extrems d'avui dia són ja més Jonas Kalman. Són Jonas Kalman ja, els extrems d'avui dia. Abans l'extrem era 1,70 i pico, 80, 70 quilets, algun 80, que era molt gran. És que ara ja tens extrems que són laterals, realment. És que ara, clar, també es valora molt l'extrem que defensa de segon i així et permet tenir una primera línia més petit, més mòbil, com vam veure quan comentàvem sobre el Meshkov Brest, no? Que al final tenir un Yurinov que és més o menys fiable i t'estalvia un canvi de defensa amb Skube, perquè Skube a l'exterior i Yurinov, que és extrem però defensa de dos, clar, això, i amb aquesta tendència de que cada cop els primeres... Anem al revés, no? Cada cop les primeres línies són més petits, perquè han de ser més mòbils i més intel·ligents i generar l'espai i fixar i saber donar la continuïtat. I els extrems més grossos. I no saben defensar les primeres línies, macho. Ja. I el pivot igual, ara sembla que... Romero es diu... Jo la imatge que tinc era que només atacava, però he vist algun partit d'aquests històrics i defensava de 3, en el seu inici de la carrera, en el seu inici de professional. Era un tio que atacava a primera línia i defensava de 3. I els pivots estan agafant mania també, molts pivots, de ser només ofensius, saps? És a dir, que a mi que el central no defensi em sembla bé perquè ha d'estar fresc, no pot estar fent anades i tornades, no? I descansar uns minutets a la banqueta mentre es defensen per parlar amb l'entrenador, veus, ens estan defensant d'aquesta manera, podem fer aquest tipus de jugades, sí, jo crec que tal. Però hi ha molts pivots que s'estan especialitzant molt. Julen Aguinagalde havia defensat amb l'Atlético de Madrid, havia jugat de primera línia al principi, sap defensar, el Vidasoa defensa.
no és un superdefensor, però pot fer-ho, no? Sander Sagosen igual, pot defensar. Si el fiques molts partits i entrena defensant i pim-pam i s'esforça, al final agafes ritme, ets un tio que tens físicament, ets molt gros, ets fort, pots defensar. Però has de defensar. Perquè ja comences a entrar a la dinàmica alguns de no, canvi tac-defensa, i quan baixen a defensar, com Sipsac, se fiquen allà, se queda quiet, obre una mica els braços i, bueno, marquen i, bueno, pues per l'atac, i ja després canviaré. I estan agafant alguns, no? Òbviament no generalitzo, però hi ha molts jugadors que estan agafant aquesta mania de és que ni tenir nocions defensives, de quan baixen dir, és que què faig? Que no tinc ni idea de què fer, joder, doncs posa't allà i reparteix alguna hòstia, pares a un, el tires al terra, demanes la mopa i te canvies. Sí. Ja està. De fet, jo soc Tampoc s'ha de fer partidari molt... de que s'hauria de prohibir la possibilitat del canvi atac-defensa en edat juvenil. I jo, com a entrenador de juvenil de base que soc, l'utilitzo el menys possible. I l'utilitzo més per una qüestió de tenir potser 7 jugadors de camp en actiu ficats en el partit, no? Diguem, no que estiguin... Doncs en comptes que estiguin només 6 movents, que estiguin 7, però mai, gairebé mai... no tinc un especialista defensiu, no tinc un que és el que sempre canvia. No, és que és massa dur, no? En aquestes edats de formació ficar un noi només a defensar, no? Sí. Això me'n recordo que aquest debat també va estar... Encara que atacar no sigui el seu punt fort, doncs deixa l'atacar una mica, no? Estones... Sants, quan va fitxar per Vera Vera, amb 20 i pocs anys, també a Vera Vera jugava especialista defensiva i es parlava això, aquest debat. Una jugadora que tenia en aquell moment 21-22 anys, especialitzar-la ja com a especialista defensiva, sent capaç de portar molt en atac, perquè venia de jugar també molt en atac, i sent bona, ostres. Sap greu, no? Com que tallem progressions a vegades de certs jugadors i jugadores en pro del rendiment i sobretot quan és encara juvenil categoria base, doncs hem de fer mirar això. Si marxes i te'n vas a un altre equip després i aquest equip vol que ataquis i portes un any o dos sense atacar, què? Després t'acosta una mica agafar el ritme, perquè el joc evoluciona, la manera de jugar evoluciona molt. Jo, durant la quarantena de l'any passat, vaig estar mirant molts partits antics, de Portland, tal, de Kiel, dels anys 2000 poc, fins i tot algun del 90 i pico, del TK, tal, i la manera de jugar no té res a veure. I això canvia, d'aquí a l'any que ve, ja canvia, perquè entre que 7 contra 6 i coses així, ja canvia molt la manera de jugar, ara les permutes, no sé què, no feien permutes abans. Ja no Abans feies 4 cruces, 4 passes i ja està. Ara que si aquí ha de fixar aquest aquí perquè l'altre te pot sortir una tallar perquè sortir mal i pareva, no, abans sortia una tallar i tallava una bola per pur instint, no hi havia una programació de hòstia, ara jo surto a apretar i te quedarà tu perquè aquest no sap passar-la, perquè la presa de decisions que tens dolenta, tu podràs sortir a tallar l'imparell, tal. Ara s'estudia molt aquestes coses i el joc canvia molt. I tu t'estàs 2-3 anys només defensant, com, per exemple, Roman Lagarde, el Rhein-Neckar, que parlarem després també de la final de l'European League, ara està defensant molt Roman Lagarde i és un jugador que ofensivament aporta molt, té un llançament molt bo. I jo trobo que no l'estan aprofitant bé, no sé si té algun tipus de problema físic o alguna cosa, no sé, potser té malament l'espatlla i no pot llançar bé, però jo el vaig veure molt bé llançant, vull dir, no sé, és un jugador que jo creia que era més ofensiu que defensiu, òbviament pot defensar bé, jo creia que era un tio més ofensiu, no?, d'aquests dels que treus quan el partit va malament perquè s'atranqui una mica les canyeries, no? Té facilitat per treure llançament. I ara està defensant gairebé només defensa. I penso, joder, no perdrà perquè porta tota la vida fent-ho, però més endavant, és que estàs 2-3 anys només defensant, te'n vas a un altre equip i t'acosta, jo crec, no?, entrar al partit. O després t'ho demanen, no? Hòstia, ara ataca perquè anem malament. I te quedes com, joder, porto 50 minuts només defensant, ara no sé si m'adaptaré a com estan defensant ells, no? Això li va passar amb el Rhein-Neckar també a Filip Tareski, que també va arribar allà i especialista defensiu només. I diguem que llavors la selecció de Macedònia el va adaptar també especialista, però hòstia, és un tros de jugador, un lateral de més de 2 metres o fins i tot central amb bona presa de decisió de més de 2 metres, llançament exterior, capacitat per fixar i donar continuïtat. No en tenia jo com el ficaven d'especialista defensiu, que també defensa molt bé, està claríssim, però també el Rhein-Neckar, com ho has dit, el mateix club he pensat, Tareski li va passar el mateix. I Rhein-Neckar, doncs mira, Vic, anem directament al següent punt del dia. La final de la EHF European League masculina,
Va guanyar el Magdeburg, 28-25 contra Füchse Berlín. Yannick Green, Sí. porter altra vegada, sempre som nosaltres, MVP, 17 parades. I Rhein-Neckar al tercer lloc, 32-27 contra el Wisla Plock. 11 gols de Tolbrink, de l'extrem suec, que Sí. crec que marxa l'any que ve. Però no sé, Víctor, si vas veure algun dels partits o has vist resum. Jo he vist, vaig veure el Wisla contra Magdeburgo La semifinal. i el Füchse Rhein-Neckar i després vaig veure la final. Molt El bé. tercer quart lloc no el vaig poder veure, però he vist el resum. Què m'expliques? I la veritat que Magdeburg em va agradar molt, Mhm. els dos partits em va agradar molt, em va sorprendre. Jo he mirat alguns partits de la Lliga Alemana, però he mirat aquí el Flensburg, coses així, no? Partits molt tops, no? El Magdeburg no l'havia vist i m'ha sorprès molt. Conec els jugadors, òbviament, conec a Cristiano Sullivan, conec a Yannick Green, conec a Damgaard, Schiller no juga allà a l'extrem? conec a Honke també, Zeliko Musa, saps, aquest tipus de jugador, i bueno, em va sorprendre molt la manera de jugar, jugant molt bé. Sullivan com a central ja el coneixem, no? De Noruega, sobretot. O sigui, de Noruega sí que he vist molts partits, evidentment, els europeus, els mundials. I Damgaard va estar també molt bé, tant de xut exterior com de penetració. Tal. Em va agradar molt també Magnusson, i l'extrem Hornke també va estar molt acertat, sobretot a la final. Füchse venia de fer una semifinal molt bona contra Rhein-Neckar. Lasse Andersson va estar espectacular a la semifinal, les enxufava totes, va estar molt bé. Paul Drux també en el seu nivell. I jo crec que a la final... No creus? Per la manera de jugar Paul Drux no sembla alemany. Sembla sueco, tio. Juga bé, tio. Juga bé aquest tio. Sí, en carrera és espectacular. Te canvi de direcció en carrera, un tio que es veu molt pesat, que sembla que li costi moure's i què va, es mou amb una explosivitat i amb un dinamisme molt gran. I de nou jo crec que el millor jugador del Füchse, entre Milosavljev i Hans Lindberg, que té 40 anys però va fer 8 gols a la final. És cert que xuta els penals, però els penals s'han de marcar. I aquest és un dels que m'agrada, com xuta els penals. No m'agrada la seva personalitat, em sembla que li hauríem de fotre algun mastegot de tant en tant, però és un tros de jugador. Crec que Füchse va fer una semifinal molt bona, però a la final l'Asse no va estar tan bé, va fallar llançaments, tal, i ja comences amb aquesta dinàmica, pim, que comença Yannick Green a parar, i penses, joder. I quan comença així un jugador que poc pots fer. Milosavljev va estar molt bé també, la veritat, però és que Yannick Green va estar espectacular. I això que la semifinal va tenir que sortir a jugar l'altre porter. Amb el que et vull dir que Yannick Green no va estar tan encertat. I el Wisla crec que queda quart, però crec que queda quart perquè al perdre d'un la semifinal contra Magdeburg, fer un gran partit, deixar-ho tot, crec que et passa factura, saps? Després la baixada d'adrenalina, d'un partit tan apretat, crec que no van anar amb una bona dinàmica a la final. I Rhein-Neckar, doncs mira, ja no li dic que li van passar per sobre, però va ser una mica més una semifinal més clara contra Füchse, va anar amb una altra dinàmica i per això s'emporta el partit. Tot i que el tercer i quart lloc es fa molt pesat, jo crec. Després del dia abans d'haver perdut una semifinal, s'ha de jugar, perquè s'ha de jugar. Hi ha d'haver un tercer i hi ha d'haver un quart. És així. A l'atletisme hi ha qui queda quart i qui queda tercer. Aquí, si dos equips es queden penjats, han de demostrar quin dels dos equips que ha perdut és el millor. Pots dir, mira, he quedat tercer de l'European League. No sé què he quedat, he perdut la semifinal i m'he anat cap a casa. A mi m'agrada, però sé que es fa dur aquest tipus de partits. I la veritat que molt sorprès amb Magdeburg, que he de dir que els últims 5 anys diria que aquesta competició l'ha guanyat un equip alemany, diria que 2 anys el Göppingen, l'any passat Rhein-Neckar diria, aquest any Magdeburg, i no sé si hi ha un altre equip de pel mitjà, no et sabria dir. Però et volia comentar que sembla que aquestes segones i terceres competicions europees, sembla que a la Bundesliga els alemanys les valoren, perquè potser a altres llocs no li donem tanta importància. Nosaltres com a aficionats doncs ens agrada i la seguim, i per exemple Granollers ha arribat a fases finals també, però sembla que ells realment les valoren, no?
Bueno, és que realment tens una lliga molt competitiva com és la Bundesliga i classificar-te per la Champions no és gens fàcil. Per tant, com no és una classificació assegurada com aquí el Barça a la Soval o altres equips a unes lligues com a Hongria, no? El Szeged i el Veszprém, a Macedònia el Vardar, que es classifiquen sense moltes dificultats, doncs crec que no li donen aquest valor per això, no? Perquè no els hi és difícil. Però clar, a Alemanya cada any és dificilíssim la competició. Ara va haver-hi un any que el Hannover va estar molt a dalt. Tens el Flensburg, tens el Kiel, tens el Rhein-Neckar, tens el Fuchse, tens el Magdeburg, Leipzig, tens equips molt durs, es punxen molts partits i la lliga està molt apretada. Es punxen molts I a vegades partits menys el Flensburg aquest any, que no punxa el tio, No punxa. Ja. Però a la Champions, mec. És que passa factura una Entens? cosa o l'altra. Clar, i al Kiel també li ha passat factura, també parlarem d'això. Mm. I jo crec que al final, quan se't fa difícil fins i tot arribar a European League, perquè es fa difícil, perquè com et despistis no et classifiques per cap competició europea. Va haver-hi anys que el Fuchse no es classificava per res, amb un pressupost milionari, gent que cobrant un pastizal. Sí. El mateix Hans Lindberg, que és un dels els jugadors millors pagats del món. Diuen que és el millor pagat del món, és complicat saber-ho, però hi ha molts rumors des de fa anys que cobra molt bé. I clar, et costa classificar-te i després li dones aquesta importància, perquè tornes a Alemanya i dius, amb l'afició que tenen allà, he guanyat l'European League, la gent està supercontenta del seu equip. I la veritat, jo trobo que m'agrada, per això els equips alemanys la guanyen, també perquè venen d'una lliga molt competitiva i es nota que potser són equips d'un calibre més baix que Kiel o Flensburg, però tenen un nivell molt alt i uns jugadors, mira, O'Sullivan. Hi ha gent que no sap què és el Magdeburg d'aquí a Espanya, que li agrada l'handbol, i va veure el Magdeburg i diu, ostres, aquest O'Sullivan me sona, no? L'he vist jugant als europeus titular amb Noruega, no? Al costat de Reinkin i de Savas, em dic, ostres, després veus a Damgard i dius, ostres, aquest me sona també d'haver-lo vist jugar a competicions importants, O veus a Jannik Green i dius, joder, però si aquest tio estava jugant amb Landin fa poc i sortia i feia uns partidassos amb Dinamarca, als Jocs Olímpics, als Mundials. I és així, o Lasse Andersson, ostres, Lasse Andersson, aquest no estava al Barça? I ara està jugant... Aquest està al Barça i quina llàstima va al Barça que no hi segueixi, perquè és molt bo. És molt bo. M'encanta. Tanquem, si et sembla bé, European League. Sí. Una miqueta de prèvia de la Final Four d'aquest cap de setmana de la Champions femenina. Femenina, sí. Demà a les 3:15, el Győri Audi d'Ambros Martín, que havia d'agafar l'equip l'any que ve. Ha vingut del rescate. Sí. El van fer fora de Rússia. Únic representant espanyol d'aquesta Final Four femenina, Győri Audi contra el Brest-Bretagne, a les 3:15, a les 6 de la tarda. Em dóna la sensació que molta estona entre semifinal i semifinal. El Vipers Kristiansand contra el CSKA. La final serà el diumenge a les 6 de la tarda i jo no me la trobo per res. Noruega contra Rússia gairebé. Sí. Si et fixes, al Kristianstad quasi totes les jugadores són noruegues i al CSKA quasi totes són russes. Al CSKA crec que hi ha una sueca, una macedònia i una brasilera de portera. I al Kristianstad quasi totes són noruegues. A més, hi ha hagut el Győri Vipers, hi ha jugadors que, en cas d'arribar els dos a la final, jugadors que han estat a un club i a un altre, que es coneixen molt bé. I és una Final Four. Jo no veig cap equip favorit. És que no m'atreveixo. És molt complicat. Sí que sé que la primera línia del Brest-Bretagne amb Gulden i Anna Gross fa molta por. Sí, però el Győri... Però és que el Győri porta molts anys a molt nivell. El Győri és l'únic que es fixa realment en aquestes Final Four. Sí, realment, Ambros Martín ja havia estat el Győri, si no estic equivocat, i ha guanyat... Ha guanyat dos Champions o tres. Jo diria que dos. Ha guanyat més, però ja sense Ambros. Sí. I la veritat, jo he vist un vídeo molt guai que ha fet la Kefa amb Moftedal i Eduarda Amenim, crec que es diu. És que no sé, sí, Eduarda es diu. Un vídeo molt guai d'aquests de ¿quién es la que duerme más? I s'han d'assenyalar, no? ¿Quién llega tarde? I molava perquè deia, nadie llega tarde aquí. Hòstia. És un vídeo molt entretingut i m'agrada molt que facin aquestes coses perquè apropen a les jugadores a l'afició, no? Els donen aquest toc més proper, no?
I Potser jo crec anem que una mica amb el Guiori... no? Anem una mica amb elles, amb Guiori? Sí, home, Sí, una no? cosa, és l'únic que té un representant nacional, que és Ambrós d'entrenador. Mm. I sí, Ha tingut... home, si he de triar un equip, prefereixo que guanyi algú que hi hagi un espanyol, no? I I més de un fet, entrenador que crec que dels l'acaben de 4 fer fora del equips... seu equip, saps? Jo crec que injustament, realment, Sí, perquè... i en Rússia, la Federació Russa es va portar molt malament amb ell, penso jo. Sí, el També van no fer em fora vull de ficar jo seguida, al a mig del mig del tontos, campionat. però crec que no es van portar bé. Putin, aquí estamos, Putin, ven a por nosotros. També dona la sensació que això, que Guiori és l'únic que es fixa. A més, si no em falla la memòria, és l'únic club d'aquests 4 que ha tingut recentment una jugadora espanyola, com era Mireia González, que va guanyar la Champions amb el Guiori, i dona aquesta sensació. Està Christiansen, Oftedal, Christiansen que jugava al Vipers, el Vipers està l'altra Christiansen, la germana, no sé, Guiori... És que clar, estem parlant que Nora Mork, la lateral dret de Vipers, que és una top mundial, és una típica jugadora que, com diem l'expressió, se li cauen els gols, no tenia lloc a Guiori per l'alta exigència que té. Com a plantilla, Sí, segurament s'assemejen una mica a allò que dèiem de Ciudad Real, no? És que sí, és gairebé una les selecció plantilles del més món. tops. Pues Guiori Sí, de les plantilles té més aquest nivell tops. d'exigència de que algunes de les millors jugadores del món no hi tenen I lloc. d'experiència, Sí. d'exigència i d'experiència. Realment aquí val molt l'experiència, saber patir, saber portar el resultat, haver-te vist ja en aquesta situació abans. Òbviament, en els equips femenins la competitivitat és molt, molt, molt alta. Crec que l'handbol femení crec que se li hauria de donar una mica més de ressò. Jo sempre miro els campionats internacionals femenins. Els de clubs no tant, no sé per què, però en canvi quan juguen seleccions sempre me miro molts Bueno, partits. ja et dic jo per què, perquè no hi ha tanta cobertura dels mitjans, és així de fàcil. Sí, també, evidentment, però quan trobo a la tele, fico Teledeporte i veig un partit d'handbol femení, me'l quedo mirant i dic, ostres, hi ha un nivell molt alt. I m'ha sap greu perquè és que no m'entero de que hi ha partits, m'acosta. En canvi, del masculí, un munt d'anuncis, al YouTube mateix. Estic entrant al YouTube, anunci del YouTube. AKF Final Four, cuartos de final, no sé què. Ara és l'hora de la European League Final, no sé què, amb el Dazón, tal. I dic, ostres, m'entero de que hi ha aquest partit. Dic, ostres, és ara la European League Final. Sí, No ho he d'estar buscant jo. Pel femení l'has d'anar a buscar tu, mentre que el masculí et bombardegen, no? I t'acabes perdent molts partits de molt alt nivell. Però per això, aquest dissabte a les 6, la final de la Champions, que jo acostumo a dir... Tothom a mirar la Final Four de Champions femenina, Jo nois. acostumo a dir que la final de Champions femenina sempre és un dels 3 millors partits de l'any. Sempre, no decepcionarà. No us decepcionarà, de veritat, no us decepcionarà. El nivell de joc és molt, molt, molt alt. No és com altres esports que jo entenc que la diferència tàctica, tècnica, encara és gran entre homes i dones. És així, no és perquè jo ho digui. Hi ha altres esports que, per el que sigui, s'han començat a practicar molt més tard en dones. Per exemple, en atletisme hi ha disciplines que no es deixaven fer fins a fa molt poc. Fins fa molt poc realment hi ha disciplines que no es deixaven fer les dones. És un tema que es va començar a jugar fa poc, però a l'handbol, de veritat, el nivell tàctic, tècnic de l'handbol femení és molt, molt, molt alt. I a més aquests 4 clubs, que estem parlant de 4 clubs de pressupostos molt alts, de que realment les jugadores són estrelles, una aposta important. Resideixen, poden ser professionals, no han de combinar amb uns estudis o no han de combinar amb una altra feina, sinó que són jugadores d'handbol les 24 hores del dia, 7 dies a la setmana, i bueno, dona goig, jo dic sempre. Jo dissabte a la tarda tinc totalment reservat per això. Seguim amb Champions, si saltem a masculina, ens queda pendent comentar la tornada de quarts de final. I el sorteig de la Final Four ja que ja està publicat. Com comencem? Aviam, Nantes-Barça... Bueno, començaria per lo fàcil. Sí, bueno, jo començaria amb lo fàcil, que és que l'Aalborg va mantenir la gran avantatge que tenia amb el Flensburg a la tornada, no es va complicar el partit i ja ha passat. Enhorabona a l'Aalborg, crec que està fent una superfeina. Abans de que arribessin totes aquestes estrelles que ja estan anunciant, ja han demostrat que tenen nivell. Això diu molt de l'equip, de com s'ha anat formant l'equip a poc, portant jugadors, millorant tècnicament i tàcticament molt els últims anys, perquè recordo que l'Aalborg era el típic equip que jo veia i deia, mare meva, aquest l'equip li cauen les turres sempre.
i ara és un equip que ha demostrat que ha pujat molt el nivell els últims anys, ha tingut una progressió molt alta, demostra que abans que arribin Hansen i companyia ja té aquest nivell de Final Four. Sí, sí. Després, Barça, estava clar que a la tornada se li faria molt de pujada al Meskov Brest. Quan el Barça agafar el ritme i sense el suport dels aficionats del Meskov, es va fer molt complicat. Barça aconsegueix el passe. Nantes... Vaig veure d'aquest, tampoc sense patir, però una miqueta d'emoció. Aquí, ara mateix, veient aquell partit després, se'm fa molt difícil pensar que Gurbindo no estigui als Jocs Olímpics, perquè va donar un nivell brutal en atac i en defensa. No sé si... Crec que dels 8 primers gols que va fer el Nantes, 6 era de participació directa d'ell, o bé donant l'assistència o bé marcant-lo en ell, tallant pilotes en defensa. I clar, i tallant pilotes en defensa i barallant-se amb Buko Borosan, saps? Que vull dir, que et demana aquesta profunditat, que si puges i no estàs pendent i et corre a la línia Moraes o Nilsson, vamos, estàs mortíssim. Pues molt difícil de defensar. I clar, això també dona peu a pensar, potser, i ho parlarem algun altre dia, en una convocatòria de 3 esquerrans primeres línies dels hispanos. A mi no em sembla descabellat. Però vaja, que Nantes m'agrada molt i ja aquesta plantilla ja és la segona Final Four que juga de Nantes, no? I potser la primera peques, no? Es van plantar a la final. I pots patar la primera, però ojo. Que no vull tirar-me el pisto, no, com es diu, però jo vaig dir que la final d'aquell any seria Montpellier-Nantes. Sí, jo també la vaig veure clara. I no sé per què, dona aquesta sensació. I Nantes també ha renovat l'equip. Hi ha jugadors com Lazarov, com Gurbindo, Balaguer, que han seguit, però han portat jugadors nous com Figueres, que es va marxar tornant al Kielce. Aymeric Min ha acabat d'explotar. Emil Nielsen, què podem dir d'Emil Nielsen? És que és el porter del futur. No només de Dinamarca, sinó del món. A Dinamarca té una cosa més complicada, que és el tema Landin. Que jo no sé com està això, però se li farà difícil treure el lloc a Dinamarca, perquè Landin és una persona, crec que jo el veig amb una personalitat complicada, però sí, és veritat que l'any que ve no, però l'altre arriba al Barça. Sap greu que tingui d'anar... No és tirar bif al Barça, però crec que la Lliga francesa o la Lliga alemanya serien millors destins per créixer. Perquè aquí, al cap i a la fi, quan hagi de jugar a Sobal entre setmanes, serà un partit d'entrenament per ell i es dedicarà a jugar 4 cops de setmana a Champions. I sap greu, ve aquí perquè el Barça és un equip històric, és el millor equip de la història segurament, per resultats, a les èpoques més difícils. És veritat que ara està passant una mala època a la Champions, però és un dels equips més regulars i amb pressupost més alt realment també. Hem de ser sincers. Ara ja no tant, El que li paga... Bueno, però perquè ara hi ha un problema financer molt gran en el club, però realment fins fa poc hi havia jugadors que estaven cobrant un dineral. Nikola Karabatic va venir al Barça. Bueno, al final, si no tens l'element esportiu per convèncer, és el que et queda, si vols estar per això. Siguem sincers, Karabatic va venir pel problema que va tenir el Montpellier, que era l'equip de la seva vida. El van fer fora pel tema de les apostes i l'únic que el va voler és el Barça. Bueno, van a jugar al Pays d'Aix-en-Provence 2 o 3 mesos i van pagar un dineral, 500.000 euros per jugar i aconseguir la salvació, perquè en aquell moment el Pays d'Aix estava molt malament. Van aconseguir la salvació, van anar ell i el seu germà. El seu germà es va quedar allà i Nicola va anar al Barça, perquè cap a qui el volia. Després va arribar al PSG, que també són uns altres fitxadors de mercenaris, i van dir, bueno, vente a pagar que te paguem més. I Nicola va dir, bueno, hasta luego Lucas, me vuelvo para Francia. A partir d'aquí crec que Nielsen és una bona decisió al Barça pel tema històric i perquè segurament quant a títols guanyarà, si ha d'estar 5 anys guanyarà 5 Sobals, 5 Copa del Rei, 5 Supercopes, 5 Copa Sobals i alguna Champions segurament està en ella a la porteria. I bueno, saltem a la sorpresa, que diria jo que és que Kiel, amb un avantatge de 2 gols, va perdre el Pierre de Coubertin de París contra PSG, tot i recuperar Sagosen,
el PSG va manar des del principi, va estar molt més encertat. Crec que aquí li van venir les presses després i quan venen les presses venen els errors i venen els gols fàcils de l'altre equip. Estava tot el rato una diferència de 1-2, 1-2, 1-2 i quan el PSG va començar a marxar van començar a voler fer les coses massa ràpid, a córrer cuita i el PSG va començar a marxar i vols córrer més i no és el que has de fer. El que has de fer és tranquil·litzar-te, anar gol a gol, defensa a defensa i retallar la distància i després la pressió la passes a l'altre costat. Tal qual. I, bueno, ha passat factura, jo crec, també l'exigència física, de tenir lesionats, haver de jugar molts minuts Sagosen en alguns moments de la temporada, després Duvniak jugar a tenir molts minuts també, i crec que, bueno, Rankin ha sigut, jo diria, el millor jugador de l'eliminatòria del Kiel, l'Andy no ha estat molt encertat tampoc, per desgràcia, i el que és estrany que la porteria del PSG, que normalment no paren ni un taxi a Nova York, van estar força bé. És un Jean la Genty, que és... posició més baixa, vull dir, Sí. tenen un problema. I crec que va estar molt bé. Elohim Prandi a la tornada va estar espectacular. Sí, Sembla que va fer 9 de 10. 9 de 10 o així, 10 Molta gols a la mirada. efectivitat i molts gols, sí, Ah. sí. Ara mateix t'ho dic, i al final acabes guanyant de 6. Un partit que se suposa que apretat i acabes guanyant. Mira, Elohim Prandi 9 de 10. 9 de 10. Li van donar l'MVP. Al final I també, ja ho vam dir... Però, és l'aposta que has de fer, jo crec, Sí, ser va el PSG, molt bé. aquest xaval. I bueno, clar, Nahi marxa, però Dylan Nahi va tornar a fer un partidàs, Sí, 6 de 8 també, Aquell nen és tremendo. tirant del carro espectacular. És tremendo. Nedim Remili en la seva línia, no? Que el dia que està enxufat també marca gols. Remili que també es comenta que d'aquí l'any que ve o l'altre pot marxar, però bueno, de moment és jugador del PSG també. I bueno, un PSG que es planta en una Final Four que jo no esperava que arribés. Jo no esperava que aquest any el PSG arribés a la Final Four, de veritat. Crec que hi ha hagut anys que tenia nivell equip per guanyar-la, sobretot l'any aquest que va perdre contra el Nantes, precisament. Crec que era l'any que més possibilitats tenia de guanyar-la. I crec que aquest any jo no esperava que estiguessin aquí, però l'arribada de Luke Steins i una mica la confiança que s'ha depositat en Prandi últimament, i ell ha respost també, evidentment, perquè si et donen confiança i jugues malament, la confiança s'acaba. I crec que va començar... Vaig veure alguns partits de la Lliga Francesa sí que els miro, perquè els donen obert a YouTube. Ho volia comentar amb tu, jo també n'he vist bastants aquest any, perquè estan en obert en streaming a YouTube i també... I pengen resums de tots els partits, també, Pengen resum de tots els partits. Són partits igualats, tio, i estan molt bé. Sí, i crec que Prandi està donant aquest pas endavant. Li falta una mica més de rigor tàctic, però això es pot anar agafant tranquil·lament, si el porten bé. I li va molt bé perquè Luke Steins és un central molt de donar les continuïtats i és un jugador que amb espai i si tu no li surts a 9 metres és un jugador que s'eleva i té un xut espectacular, un salt molt bo. No és molt alt, però té un salt molt, molt potent. És un jugador que també sap penetrar entre 1 i 2 molt bé, té una molt bona finta. Se li complica una mica a vegades la presa de decisions amb els passes i tal, però bueno, joc amb el pivot li costa una mica. Crec que ell fa bé perquè el que pensa és vaig a fer gol, que és el que s'ha de pensar, perquè si no, no atraus el teu defensor, però bueno, jo crec que a poc pot anar polint. La veritat que l'arribada de Luke Steins l'afavoreix molt perquè és un central que creua molt, que s'emporta molt la defensa perquè és molt fintador i la veritat que crec que el PSG li ha tocat la semifinal assequible, perquè és l'Aalborg i el nom que té no és un nom tan gran com altres equips, però ja venim dient, ha eliminat el Flensburg, li va donar un ensurt molt important al Barça a fase de grups, que va estar a punt de guanyar-lo, i no és fàcil guanyar el Barça, només l'ha guanyat el Kiel aquest any a la Final Four del desembre, pensem-ho, i ha estat a punt de guanyar el Barça. Atents amb aquest Aalborg. Jo realment aposto que crec que la final serà PSG-Barça, perquè crec que el PSG té armes per treure endavant el partit amb l'Aalborg, però... Jo no me la jugo, Però, de veritat, jo crec que el Barça, sabent que Pasqui marxa i que ara parlem també d'aquest tema de que David Barrufet l'han acomiadat, jo crec que és un factor que farà que l'equip
expulsi tots els fantasmes del passat i Estic diguin, d'acord amb tu. En el factor nois, emocional, el Barça aquest any segurament sac, estic més entusiasmat. aquest any no podem fallar, nois. Ho hem de fer per aquesta gent que ens ha portat fins aquí, perquè tots aquests, la majoria de jugadors els han portat tant Pasqui com David Barrufet. Últim any d'Entre Ríos. Últim any d'Entre Ríos. Últim de veritat, perquè ja ha allargat un de més. Marxa Palmerson també, que és un jugador estimat. Realment marxa per una mala gestió del club. No de Barrufet, del club. Perquè la renovació ja estava pactada i gairebé firmada, però quan va arribar la nova junta directiva van passar de tot, es va quedar freda i l'Aaron va dir sí, passeu de mi? Doncs pues, tranquils que tinc una oferta de fora, no us preocupeu que me'n vaig. Per tant, crec que el Barça té aquest factor emocional de part seva i no deixarà que els fantasmes del passat l'afectin. Tot i això serà una semifinal molt dura, molt dura. Nantes ha demostrat que també té nivell i en una Final Four ja va eliminar el PSG en el passat, i l'altra semifinal també, ojo l'Alborg, però jo crec que el PSG té... Ve en aquesta dinàmica de començar molt malament la temporada, perquè va començar molt malament, i ve en aquesta dinàmica ascendent amb jugadors que fan confiança. És la semifinal que més em fa dubtar. Jo crec que el Barça sí que ho té més encarat, però aquesta serà la més igualada. No dic la més dura, però la més igualada en quant a resultat i joc. Ara pot venir el PSG i guanya de 10, saps? Perquè jo què sé. Perquè l'Alborg s'ha menjat unes llimones en mal estat. El matí, jo què sé. Víctor, et tiro 3 dades, vale? Una a una. Digues. Me les comentes ràpidament, amb una o dues frases. Els últims 5 anys, 4 equips han guanyat de la Final Four masculina, el Kiel, el Vardar, el Montpellier i el Kielce. Cap d'ells està present en aquesta Final Four. En el cas de Vardar és més obvi. El propietari va marxar, està en un nou projecte, amb una economia més... no tant d'una despesa tan alta, no? Ara està en una economia més normal, no? El que guanyem, el que gastem. I és un equip que s'està renovant, ara perden jugadors, hauran d'agafar de nous, ho trobo més normal. Kielce, amb la norma que li van ficar de tenir X jugadors de Polònia a la plantilla per jugar a la lliga local també, ha tingut de renovar-se, no? Agafar molts jugadors locals, jugadors de la selecció, adaptar-se, no? Tot i que jo crec que el Kielce té material per estar en una Final Four, simplement crec que els encreuaments, els partits no li han vingut tan bé, però crec que és un equip que té material. Kiel, ja ho hem comentat, se li va fer el partit, jo crec, de pujada, la fatiga física, la dinàmica, i bueno, Montpellier, també un altre equip que tenia una sèrie de jugadors que ara molts no hi són, Ludovic Fàbregas, Vincent Gerard, que jo crec que va fer la millor temporada de la seva carrera aquell any. No sé si estava Vitka Tisnik, encara estava a l'equip en aquella temporada, no estic segur. I tant. Chino Simonet també potser va fer una de les millors temporades de la seva vida. Jure Dolenek, no, diria? Jure ja no sé si estava. Jo crec que sí, És que no recordo piloto que molt ara de memòria. Alternaven central, lateral i extrem, que era una cosa ben estranya, entre Kalbitnik, Richardson i Dolenek. Ojo. Sí. Jo crec que Montpellier és l'equip que més complicat ho tenia d'aquests que bueno, amb el Vardar també. El Vardar i Montpellier crec que s'han quedat una mica més... Sobretot el Vardar molt descafeinat en aquests últims anys, la pèrdua de jugadors. Recordem que el Vardar va haver-hi una època que tenia Arpat Stervik de porter, Timur Divirov, Joan Canyelles, Jorge Maqueda, Luka Cindric, Ivan Čupic, Alex Dusebayev, Igor Karačić, de pivots Stoilov, Rogério Moraes, que al final no té res a veure amb l'equip que tenen ara, no? I el Montpellier sí que ha mantingut una mica més una línia, perquè al ser de la Lliga Francesa i els pressupostos que dominen allà són molt més alts, no depens tant d'un propietari multimilionari que inverteixi capital, i ha pogut mantenir una miqueta més la línia de jugadors, però sí, tots aquests equips s'han quedat una mica. Jo dic que el Kielce és el que més, per mi, el que més nivell esportiu ha mantingut de tots aquests. Et tiro una altra dada. Des de la 2009-2010, en semifinals o final a 4, sempre, com a mínim, hi ha hagut un entrenador dels 4 espanyol. Aquest any, 3 de 4 són espanyols. Dels 4 equips, 3 amb entrenador espanyol.
Sí, la veritat. Bueno, ja també ho he parlat moltes vegades, els entrenadors espanyols són jo crec que també des de que Espanya va guanyar el Mundial, doncs vulguis o no, dona visibilitat, no? Perquè vens d'un país on l'handbol, els recursos que se li destinen són molt pocs i al final la professionalització d'aquest esport en aquest país és molt complicada, però Valero Rivera fitxa per Qatar i ell diu que el respecte que li donen allà, un país que realment té diners per fitxar el que vulgui, te deixen apostar per l'entrenador espanyol, que acaba de guanyar el Mundial, és evident, i un entrenador que té un bagatge de títols molt alt al Barça, i diu, el respecte amb el que vaig arribar és màxim. I a Espanya ha arribat en aquest nivell, no?, de que gent que li és igual d'on vinguis, perquè poden fitxar el que vulguin, decideixen acudir al nostre país per la seva selecció, una selecció que van muntar pel Mundial, no?, per fer el submundial del seu país molt fort, i es fica Espanya una miqueta en el nom, no? Després comencen, evidentment ja hi havia entrenadors com Talan Dusebayev, Xavi Pascual, Manuel Cadenas, que ja estaven per la Champions, Talan guanyant-la, Xavi Pascual guanyant-la també, i de cop comencen a aparèixer Raúl González, que era segon de Talan, decideix començar la seva aventura per solitari, no? Antonio Carlos Ortega, que havia estat a l'Antequera, pren la decisió i va al Vesprem, un equip superalt i ho fa molt bé, ha estat a Alemanya també, Xavi Sabater, que era el segon d'Antonio Carlos Ortega, agafa el Vesprem quan fan fora Antonio Carlos Ortega, també rendeix molt bé, ara està al Wisla Plock. Són entrenadors que, bueno, al principi això venen una mica en pack, no? Raúl Alonso va estar d'analista al Kiel fa molts anys, i jo dic, ostres, què feia aquest tio en el Kiel allà? I ara està en el Meskov i l'any que ve fitxarà per un equip de la Bundesliga. David Davis també va estar d'ajudant de Raúl González al Bardar, amb el Bardar femení també, ara ha agafat un equip, Roberto García Parrondo també. Tots aquests molts exjugadors o segons entrenadors d'entrenadors que sí que tenien un nom més gran, estan començant a agafar equips i a fer-ho molt bé. I doncs, com més aquests entrenadors ho facin bé, més bon nom els donen a la resta d'entrenadors. Perquè, ostres, final de la Champions, 3 entrenadors espanyols. Doncs potser si un equip està buscant entrenador per l'any que ve diuen, per què no busquem un entrenador espanyol? Anem a mirar a la Lliga Sobal o una lliga, quins entrenadors espanyols hi han per veure què podem fitxar. Mirem com juguen aquests equips. Potser ens interessa aquest entrenador que juga al sistema que volem jugar nosaltres, no? I això dona molt bona fama i al final és bo pels entrenadors espanyols perquè es podran professionalitzar molt més i tant de bo la Lliga Espanyola arribi en un moment una altra vegada que no hagin de marxar tots els entrenadors bons de fora per ser professionals. Aquí, no? Que si no vas a fora, aquí el mateix, et tocarà combinar semestre... Viuràs de temporada a temporada. Sí. Clar. I parlant d'entrenadors espanyols i també enllaçant amb un tema que vam tractar molt la setmana passada, Xavi Pascual, 12 temporades, 12 possibles Final Fours, n'ha arribat a 9. No hi ha cap altre, En aquest punt, els últims 12 anys, és el millor de manera indiscutible. Sí. I bueno, avui ha sortit Joan Laporta, ha fet la seva primera roda de premsa com a president del Barça, després de 70 dies en el càrrec, i ha sortit a dir que necessitaven un nou impuls per l'handbol, que portaven molts anys amb la mateixa dinàmica, no sé què, però és que la dinàmica és bona, és que la dinàmica és immillorable. Què esperes, guanyar la Champions cada any o què? Home, no. Què et penses, que és arribar allà i fer 4 passes i marcar, no? Però, noi, tu has vist els recursos econòmics que dones en el futbol i els pocs resultats que aconsegueixen? Sí. Has d'anar a tocar la secció que millor funciona del club, la secció professional que millor funciona del club, l'has d'anar a tocar. Per què? Perquè algú li comença a menjar l'orella per un costat, un altre per un altre, i ara resulta que fan fora l'entrenador que millor rendiment des de Valero Rivera dona a la secció i fan fora el mànager que millors fitxatges ha portat a la secció i realment, quan ha costat Dicamem? Quan ha costat Timotei Enguesan? Quan ha costat Luis Frade? Quan ha costat Gonzalo Pérez de Vargas? Gonzalo Pérez de Vargas, això, cantera. Gonzalo el van haver de repescar a Toulouse. Bueno, va anar a Toulouse, tal, però bueno, és una etapa formativa que et donen, però ja tens aquest acord, no?, de que pot tornar. Quan ha costat Aleix Gómez? Però aquests han sortit ara,
A veure abans quants cantarans pujaven al primer equip. Víctor Tomàs i... Canyelles va marxar. Joan Canyelles va haver de Poco marxar. más. Jorge Maqueda, també. És que, clar... No, és tremendo. Clar, i ara resulta que no, la feina, no sé què. Li van preguntar a David Barrufet, ei, David, si tu t'haguessis de renovar, si tu fossis un directiu i haguessis de renovar per la teva feina, ho faries? Diu, queda malament que ho digui, però sí, crec que la feina que hem fet és molt... I dic, és que és veritat. Per què et fan fora? Perquè, a no ser que vingui ara un que cobra la meitat, i pels problemes econòmics, però jo no ho entenc. No. Per això sabem tu i jo i tothom que no és. No. Impossible que sigui. Aquí hi ha molts periodistes que diuen que són venjances personals, de Masip, que va perdre la capitania en contra de David Barrufet. Després hi ha gent que diu que Valero no volia Xavi Pasqual perquè el seu fill va tenir problemes diverses vegades amb ell. I això no ho dic jo, això ho diuen periodistes amb informacions importants, com el Sique Rodríguez, el Joan Puquí, el Ivan San Antonio, periodistes que dominen moltes informacions internes del Barça, que tenen contactes, s'entenen de tota aquesta gent, no sé com ho fan. I són aquests periodistes apunten a aquestes possibles mini-venjances, no? Jo trobo que si has d'hipotecar la secció professional que millor funciona del club per aquestes tonteries... Realment, en aquest nivell, un directiu es pot permetre prendre decisions en base a una relació personal i que sigui igual al funcionament de la secció? Realment funciona així tant de campixa una cosa que se suposa que és el Barça, que és una de les empreses més grans de Catalunya i d'Espanya? Ha de funcionar així. A mi em sembla... Ojo, la porta dient el Pasquis. En comptes de Pasqui, el Pasquis. Vull dir, no saps ni com es diu o què passa, tio? Mira que era fàcil, perquè tenia l'entrenador de bàsquet i d'handbol al mateix nom. Mira que era fàcil. Pasquis amb Buenri, no? O què passa, tio? Què m'estàs dient? Terrible. Espectacular. Una cosa també una mica estranya. La dimissió de Ramon Gallego, de responsable d'arbitratge de la IHF. Uau! Això, mira, primer em sap greu per una cosa. La imatge que donem com a handbol, com a esport, de cada resta d'esports, que abans dels Jocs Olímpics el màxim responsable de l'arbitratge dimiteixi, hòstia puta, tio, som... És que la IHF, no la EHF, la IHF... International Handball Federation. O sigui, fa fàstic. Per seguir el Mundial, no pots, per trobar els resultats en directe, les estadístiques dels partits, tot és fatal. O sigui, la EHF és espectacular. Tens estadística en directe, resultats en directe, tenen la seva pròpia... Jo crec que la IHF és molt túrbia, realment, i he vist la carta que fan de la IHF, la carta que fa de l'acomiadament, de la renúncia de Gallego, ficant que ells havien sol·licitat moltes vegades que la parella arbitral que designés que fossin els dos de països diferents perquè fos menys subjectiva, no? Que fos més imparcial. I, tio, com pots ficar una parella arbitral que no se coneixen de res, potser no parlen el mateix idioma, potser no saben anglès, no tenen un idioma comú, com s'ha de comunicar? Com saben com pita l'altre? Si pita més... deixa més jugar més, és més permissiu, no és tan permissiu, té la targeta més aviat, què veu, què no veu, en què es fixa més, en què t'has de fixar tu com a parella perquè saps que a ell se li passen aquestes coses, no? Segons quines coses. No pots fer això, què? Ara ve Ralui i li dius, no, pitaràs amb un tio de Bòsnia i Herzegovina. Però què m'estàs dient, tio? És que, en quin cap? I ell diu, el que volia fer jo era portar els millors àrbits. I em diuen, no, ha de portar àrbits de diferents nacionalitats. Però com? Ha de portar un àrbit de Burkina Faso, una parella arbitral de Burkina Faso que no han pitat tan vol a la seva vida, per tenir pluralitat. Per fer això, ja es convida gent als Jocs Olímpics perquè corrin la preliminar dels 100 metres i facin països d'aquests minoritaris i corrin en 20 segons als 100 metres. Aquí està el premi. No pot ser que un arbitratge fiquis per quedar bé gent de països que no tenen ni idea. Si ha d'anar 20 àrbits de França, 10 d'Espanya i 15 d'Alemanya, doncs així ja està. Bueno, per ficar un exemple, que hi ha àrbits de Bòsnia, de Croàcia, de Sèrbia, que són molt bons, però vull dir, se fiquen les parelles arbitrals que millor rendiment tenen. I punt. I tu te muntes als partits perquè no coincideixin nacionalitats o partits que, per exemple, si Espanya se juga a la classificació amb el resultat de Suècia contra
Brasil que no es pitin uns espanyols, no? Perquè no hi hagi aquesta polèmica. Però això ja ho pots organitzar. Per això està aquest senyor que ha renunciat per designar els arbitratges. No has d'anar tu a dir-li el que ha de fer perquè no tens ni idea, no saps ni portar bé una federació, no saps fer la teva feina bé, no vagis a una altra persona que porta no sé quants anys fent aquesta feina, difícil perquè sou una federació de merda, així de clar t'ho dic, i aquest tio està fent una feina espectacular i ara has de venir tu a cada portar àrbits de no sé on per cada bé i que les parelles es barregin. Com es barreja una parella? És que no tens ni idea de com funciona, tio. No tens ni idea, loco. A més, Que me calienta ja. una cosa com que un mal arbitratge en una fase final de Jocs Olímpics és que, clar, incideix directament en el desenvolupament de la competició i no crec que sigui una cosa que agradés al Comitè Olímpic Internacional. No, ja veurem com es no. resol això, però han d'anar els millors àrbitres. I com tu dius, ja hi ha fases prèvies de competició on parelles arbitrals de llocs doncs, potser amb menys cultura embolística o menys possibilitats poden tenir un aparador i anar pujant i escalant. Ja existeix. Ja es fa, crec jo, que es fa molt encertadament i molt bé la mesura de discriminació positiva en parelles femenines perquè realment tenen menys oportunitats moltes vegades i se'ls dona i les aprofiten. I per això cada cop hi ha més àrbitres femenines de millor nivell. Però és que estem parlant ara mateix i això que estàvem parlant de diferents nacionalitats, per barrejar parelles de diferents nacionalitats, és que és absolutament demencial. És que no es pot concebir de cap manera. No té sentit, no té sentit. Com has de pitar una final olímpica? Imagina't que la final olímpica és una Espanya-França. Amb tots els rifirrafes que hi ha hagut, a més amb el context olímpic on sempre França es carrega Espanya, Espanya no té cap medalla olímpica d'or, i no pots, que els àrbitres s'han de poder dir pel pinganillo, han de poder-se cagar-se en la verge de tot el que està passant en aquell moment en el seu idioma, han de tenir algú a l'altre costat o algú que poder mirar la pista i entendre's amb la mirada. I això només es guanya en moltes dècades de pitar junts i és que aquestes parelles existeixen i porten molts anys existint i com bé dius, Ramon Gallego és una de les poques persones molt àmpliament reconegudes per la bona feina que fan. I és absolutament de traca i mocador, insisteixo, per al que més greu em sap, i em sap greu, evidentment, que Ramon Gallego hagi de dimitir, i em sap greu, doncs, és com un maltracte intern cap al nostre propi esport. Ja més enllà de la mala imatge que donem cap a fora. És un maltracte intern de nosaltres cap a nosaltres mateixos per culpa de gent que no fa gens bé la seva feina. És que no dono crèdit. I bueno, actualitzem, ha sigut final ja, el Lanzarote Zonzamas contra Sant Quirze, empat a 23 gols. Per tant, bueno, un començament... Bueno, sempre és millor un punt que 0. Però parlàvem d'igualtat, doncs no pot haver-hi més igualtat. No pot haver-hi més igualtat, però bueno, comences sumant, empates, i bueno, això no et resta res, realment. No. Està bé. Seguim. Enhorabona a l'handbol Sant Quirze, crec que han anat actualitzant el resultat, han anat normalment sempre un gol o dos per sota, després han empatat i ara acabar un empat crec que és un resultat positiu en un partit on has anat per darrere en diverses fases del partit, per tant, bé, seguim endavant, seguirem mirant aquests resultats durant aquest cap de setmana. És un equip acostumat a arribar a la trentena i... Sí, bueno, jo crec que pel resultat sembla que o ha sigut un partit lent, de ritme lent, o que les defenses han estat molt bé i s'han fallat forces llançaments. Jo crec que aquesta segona. O contraatac, fallar llançaments i poques transicions, un joc lent. Jo no sé el Lanzarote com juga, però potser el Lanzarote li agrada aquest tipus de joc més estàtic, de pujar tranquil·lament la bola. Li agrada, més que Sant Quirze. Sí, pots... Clar, si saps que el Sant Quirze, perquè avui dia amb lo de l'streaming i tot, com amb la pandèmia s'han fet molts streamings dels partits, doncs segurament ha pogut veure partits de Sant Quirze i jo no sé Lanzarote si ha fet streaming o no, però aquí a Catalunya gairebé tots els equips han fet els partits, per tant jo crec que ha pogut fer els deures i ha vist que si el Sant Quirze és un equip que li agrada anar a molts gols, a molts atacs, a córrer, a transicionar, pot haver fet els deures l'entrenador de Lanzarote i haver apostat per una estratègia més calmada, de pujar la bola tranquil·lament, tot i que hagin fallat, buscar l'atac posicional, el replegament, i bueno, empat a 23, que sumen un punt,
Queden 2 partits més. Ja estarem al tanto tot aquest cap de setmana. I, bueno, nois, Víctor, últim per fi, tema. Últim tema. últim tema. El dia 19 es va emetre a Barça TV documental sobre els 30 anys de la primera Copa d'Europa del Futbol Club Barcelona, de la secció. Jo hi ha dues coses que vull... Bueno, sobretot una que vull comentar d'aquí. En tot el documental repassa diferents jugadors, no? Molts jugadors citen altres, doncs aquell dia el Segalés i l'Òscar Grau i no sé què. Tots excepte un. I és un jugador que té la samarreta penjada al Palau i és Iñaki Urdangarín. Jo entenc, jo si fos al Barça, també, si jo fos del departament de comunicació del Futbol Club Barcelona, també intentaria prendre la mesura de que a dia d'avui el nom d'Iñaki Urdangarín es relacionés el menys possible amb la meva marca. Jo també ho faria. Si hagués de prendre jo la decisió, segurament també. Però és que és fort, perquè només apareix un frame en una imatge i no se l'esmenta en cap moment. I era un jugador importantíssim. I en la història del nostre esport, encara que després hagi sigut conegut per temes de corrupció i etc. i hagi sigut més portades de diari per judicis que com a jugador d'handbol, era molt important. Sí, era un jugador essencial. Et deixo una mica aquest debat. Jo, a veure, és complicat. A veure, estàs parlant de la història del club, no estàs parlant d'ell com a persona, estàs parlant d'ell com a jugador. Com a jugador en aquella època. En aquella època no hi havia tot el que ha passat ara, tot el tema de corrupció... No existia, per tant, tu pots parlar d'ell com a jugador, com a part d'aquell equip, el que portava i tot. No has de barrejar. Evidentment, tothom sap el que ha fet ara, tothom té la seva opinió d'ell ara, però tu has de donar la informació del que va fer en aquell moment com a part d'aquell equip. Entenc que no se l'ha de ressaltar ni res, però bueno, si ja va ser un jugador important del Barça, doncs el nombre és com els altres de l'equip, part de l'equip, ja està, no? Perquè surtin les imatges no has de censurar res, realment. Si posem així al final la censura, doncs tallem tot, també, no ensenyem la Segona Guerra Mundial als nens, tampoc, perquè és dolent, no? Que no sàpiguen res, ja està, viviran més tranquils, no? Sí, jo entenc que, clar, és complicat separar, perquè ho pots fer tu ningú ha de sortir ja i dir, no, és que és una gran persona, no, era un gran jugador i ja està, ningú surt aquí dient no és una gran persona i per mi que... Perquè a mi em va sorprendre sobretot l'absència, no? Perquè, com bé dius, pots mencionar i... Clar, mencionar... Jo entenc perfectament, jo com a Barça tampoc voldria que a dia d'avui la meva marca es vinculés amb aquest nom o que algú associés, no? No t'interessa perquè no té una bona imatge ara mateix avui en cap estament de la societat pràcticament Iñaki Urdangarín, però d'aquí a esborrar i a més jo, clar, com no surt en imatge jo anava pensant i Urdangarín no estava? Potser sóc jo en el meu cap, no? Que et tinc mal ubicat, però sí, hi ha un moment, un frame en el que apareix jugant però és que no se l'esmenta en cap moment. No se l'esmenta en cap moment, però... I el recomano veure'l, és curtet i crec... El vaig poder veure jo a través de la seva plataforma de la web, em va fer registrar-me, però res, el típic, ficar el correu i ja està. I té la seva gràcia, moltes entrevistes amb David Barrufet, suposo que feta pre-notícia d'acomiadament. Clar, a mi me diuen que m'acomiada, el documental no lo hago, tío. Sí. Realment... Rescata bé la figura de Segalés, de l'extrem llavors ja veterà, es va retirar amb aquella Copa d'Europa i realment és un d'aquells noms que a mi em sona, però potser a vegades ni tan sols li fiques cara, però sí, important... Diguem, la gent que sigui culer i aficionada a l'handbol és una figura que ha de reivindicar moltíssim. Sí, l'hauria de conèixer, la veritat. Segalés, Barrufet, Massip, que ara està al club també, Xavi O'Callaghan, són jugadors mítics, la veritat. I bueno, va ser la primera de moltes seguides, fins al 2000-2001 que guanya Portland, que guanya el Palau, de fet, la tornada, perquè es feia anada i tornada a camp local i visitant, i fins llavors les van guanyar totes seguides, el Dream Team, com se'l coneix d'handbol.
La veritat, va començar una gran època on uns grans jugadors es va mantenir molt la plantilla durant els anys, la veritat, i va donar un rendiment molt alt. Estava Valero Rivera d'entrenador, Parrufet, va passar per allà Thomas Svensson també, Rafa Guijosa, Antonio Carlos Ortega, Andrei Chepkin, jugadors molt icònics i molt mítics, no només del Barça, sinó de l'handbol mundial. Recordem, Rafa Guijosa va ser nomenat millor jugador del món durant un any, un extrem espanyol. Andrei Chepkin està considerat el millor pivot de la història de la Champions, està en el set ideal de la història que van fer fa un temps. És un jugador que la va guanyar amb el Kiel també, un any que el van repescar així de mitja temporada, que de fet van eliminar el Portland. El Portland havia guanyat a Pamplona i va perdre allà a Alemanya. I bueno, la veritat va ser una època daurada del Barça i sap greu veient ara que un d'aquests jugadors dels que hi havia en aquest moment allarga a un dels altres que hi havia allà, companys d'equip. I arriba O'Callaghan, que ja havia estat a la secció d'handbol en el passat, ara estava treballant a les oficines del Barça a Nova York, l'han portat cap aquí, farà com una tasca multidisciplinar, serà el mànager d'handbol, però també serà com una espècie de coordinador, secretari tècnic de l'hoquei patins, del futbol sala i de l'handbol. No sé ara també fan fora els mànagers d'aquestes seccions, el Chus Laoz, que és el de futbol sala, també el fan fora, porten un de nou. Han fet fora l'entrenador del futbol sala, també és cert que el futbol sala no ha tingut uns bons resultats aquest any, va guanyar la Champions, però la Copa del Rei i la Lliga no han estat gaire bé. Però jo el tema de l'handbol no ho entenc, la veritat. L'equip és el millor Barça que jo he vist des de que miro handbol regularment. O sigui, des del 2005-06 fins ara és el Barça més regular, amb millor ritme de joc que he vist. També és cert que la Lliga s'ho va l'acompanya, que el nivell no té gaires dificultats i pot centrar una mica els esforços, pot rotar, té una plantilla molt àmplia. Quan juga a Champions, també arrasa. Sí, a mi és el que perquè vens amb aquest ritme i descansat i pots mantenir aquest tipus de... Aquesta manera de jugar... Tu un altre equip podria renunciar a dir, mira, jo a la meva competició, a la meva Lliga Nacional, renuncio, com per exemple, es diu a vegades, s'ha dit alguna temporada, el Real Madrid de futbol. Deixo estar a la Lliga i em centro a la Champions. Podria fer-ho qualsevol equip, però qui arrasa és el Barça. Qui té els golaveratges més amplis a favor és el Barça. I crec que ja ho vam dir fa 2 setmanes. Em sembla, si el Barça aquest any perdés la Champions, em sembla que la temporada següent estaria més a prop de guanyar-la mantenint a Xavi Pasqual que no canviant d'entrenador. A mi em sembla això. Després, potser, ja veurem d'aquí un any, recuperem la peça i potser em menjo les paraules. I potser Antonio Carlos Ortega fa millorar el Barça i tal. Però a mi em sembla molt, molt difícil, molt arriscat. És que és injust. No és que l'entrenador que vingui pugui fer-ho millor o pitjor, és que l'entrenador que hi ha ara no et dona motius perquè el facis fora. Clar. No, necessitem un nou impuls, però ja és provar per provar. I si surt malament, què? Pasqui, pots tornar? O què passa? O canviarem d'entrenador a lo Chesco Spar, ara Manolo Cadenas, ara no sé què, i comencem a fer aquestes coses una altra vegada. No sé, jo trobo que és una aposta arriscada, és un entrenador, Antonio Carlos Ortega, ja amb experiència, ja ho vam dir l'altre dia també, pot fer-ho molt bé, però jo crec que no donava peu. Crec que li quedava un any de contracte, Pasqui. Podries haver deixat un any més, acaba contracte, i ja està. I Antonio Carlos Ortega havia renovat amb el Hannover, per tant, tampoc tenia... No és que no tingués feina, saps? I ell hagués de pressionar perquè necessita una feina. Tenia també... Podia seguir amb la seva feina allà, seguint evolucionant com a entrenador a Alemanya, després venir quan s'acabi el cicle de Xavi Pasqual, que és un cicle que ell sap que s'acaba perquè se li acaba el contracte, i ja prepares una cosa nova. Ara ve com de cop i volta, arriba un nou president i en 2 mesos hi ha una revolució. Ell la Porta vol donar un cop sobre la taula, vol canviar les coses de l'anterior junta, però hi ha coses que crec que ja venien d'abans. Xavi Pasqual acceptava abans que et passés tot això. Entenc que en el futbol i el bàsquet potser vulguis fer
coses diferents, no? Però crec que l'handbol anava força bé ja tal com estava, crec que no calia aquesta revolució. Però bueno, veurem com li surt. Potser l'any que ve el Barça guanya la Champions i guanya 3 Champions seguides ara i ens hem de callar, i Antonio Carlos Ortega li donaran el premi a millor entrenador de la Via Làctea. Però bueno, jo crec que no hi havia motius per fer això a correcuita ara, tenint un any més de contracte. I el de David Barrufet ja crec que és lleig. Ja no és un entrenador, és que ja és una cosa lleig, una persona que està fent bé la seva feina, molt bé la seva feina, i el fas fora, sent una icona del club, havent estat al club a serveis jurídics, treballant d'advocat, perquè ell és advocat. El portes de mànager de l'handbol, ho fas superbé, i en comptes de dir-li, mira, tornaràs als serveis jurídics, a la teva feina anterior, perquè volem apostar per una altra persona a l'handbol, volem canviar la manera de fer, i volem provar. No, és que el fas fora directament, no, al carrer. Feina no li faltarà, ella sap que ofertes tindrà de molts equips, per tot el que ha demostrat en el Barça aquests anys i tot el que va ser abans com a jugador, tindrà ofertes d'altres equips, evidentment ell pot anar-se a treballar d'advocat sense tenir res a veure amb l'esport, si vol. Igualment jo crec que es podria retirar avui i anar-se'n de retiro fins que vulgui. Vull dir, crec que econòmicament no és una persona que hagi fet despeses, no crec que sigui el típic que es compra un vaixell o es compri cotxes ostentosos ni res. Jo crec que és una persona molt simple, que no és ostentosa, no és... Jo l'he tractat i és exactament... És una bellíssima persona. No li trobo el sentit, la veritat. Jo no m'agrada, la veritat, aquesta decisió. Sap greu. La vaig veure molt trist. He vist una entrevista a Catalunya Ràdio que està molt trist, molt afectat. I crec que quan el veus així se trenca el cor, la veritat. Home, és que de fet, jo poques rodes de premsa al Barça en cap de les seccions recordo tan sentides com la del seu comiat com a jugador. Era un moment molt emotiu, molt emotiu. És que, clar, diguem que la que queda a la retina del públic general és la de Guardiola. Busqueu la de David Barrufet. Us ho dic en sèrio. Més sentida fins i tot que la de Pep Guardiola. Llàstima que van perdre al final contra Kiel, que el Kiel de Narcís, Titio Meller encara estava, Llija, van perdre la final de 2 o 3 gols. Anaven guanyant gairebé tota l'estona i va remuntar el Kiel als últims minuts al final i va mantenir la distància i sap greu, la veritat. Va haver una mica de no de baralla, però de corrillo ja, de que Omeyer, tots sabem com és Omeyer, la veritat, les coses que fa i tal, no és molt agradable, és una mica com Hans Lindberg, també el que hem comentat abans, és un d'aquests jugadors que... Però bueno, van allà, David Barrufet allà a recriminar-li que què estava fent, no? Van allà, però d'una manera molt... que podia haver anat allà i dir, mira, com em retiro li fot una castanya, no? A l'Eurostorm van allà, venga, pam, te la lleves. I van allà, el tio crec que, home, evidentment cridant allà i tot, però li va dir, de què vas, saps, tio? No, que jo, saps quantes Champions he guanyat jo, màquina? Què m'has de venir tu a fer aquí el paripé? Que estàs aquí... I bueno, jo és una persona que li tinc molta estima a Barrufet, m'agradava molt i bueno, ara veient tot això, doncs, sap molt de greu, la veritat. I podríem estar parlant d'això 3 hores i em posaria trist. La magnitud que tenia David Barrufet, perquè la gent es faci la idea. Jo és dels pocs jugadors que he vist en directe, a més ho vaig veure al Palau, un partit de fase de grups de Champions, d'aquests que ens convidaven a escoles de Barcelona o de fora de Barcelona també a anar-hi, amb l'escola Bramar. Jo ho tinc gravadíssim a la retina. David Barrufet, apropar-se a l'àrbitre, dir-li calmadament, no era això que has pitat, era això altre, és a dir, protestar. És l'única vegada que he vist a l'àrbitre rectificar per la protesta d'un jugador. En cap altre esport ho he vist. En cap altre esport. Per això sempre diem, de què serveix protestar si mai l'àrbitre canvia decisió? Doncs l'única vegada que ho he vist ha sigut amb David Barrufet. L'àrbitre escolta David Barrufet i diu, si ho diu David Barrufet, jo canvio la decisió. Perquè la gent entengui la magnitud del que ha sigut David Barrufet i com de greu sap realment que es vegi en aquesta situació. I bueno, amb això tanquem el programa d'avui. Ens veiem d'aquí 15 dies, ja serà el cap de setmana abans, bueno, el cap de setmana, uns dies abans de la Final Four masculina. Ja vindrem amb els resultats de totes aquestes fases d'ascens i els sectors d'equips catalans que hem comentat. Repassarem, evidentment, farem una prèvia d'un altre cop de la Final Four perquè veurem com arriben els jugadors.
hi ha jugadors lesionats al Barça, per exemple, Luka Chidric, i així veurem com arriben als clubs, farem una petita prèvia i parlarem de tot. Ja veurem com ho fem, si fem prèvia o esperem a que passi la Final Four per parlar dels resultats, canviem una mica les dates, ja veurem què fem, però bueno, aquí estarem. Jim Vic, codi de descompte, Jim Vic, Exacte, a la descripció està tot, mesirve.es, recordeu, codi de descompte 10%, ajudar. Moltes gràcies per l'acollida, que no ho hem dit, que jo crec que hem estat comentant que no esperàvem tan bona acollida, més de 150 visualitzacions i bueno, a vegades en els temps que corren, veient que fa 2 dies, 2 exjugadors d'handbol, no, fa un dia, 2 exjugadors d'handbol tenien més d'1 milió de persones en audiència connectades veient-los fent boxa, no? Comparar aquesta xifra sembla poc, però estem de veritat molt satisfets i molt agraïts. Subscriviu-vos al canal per no perdre'ls el següent episodi. I la campaneta. Comentaris en el text. Sí, evidentment. Si ens equivoquem o alguna cosa, deixeu comentaris, que ens agrada saber que o proposant temes, corregir. Si voleu proposar exacte, proposeu temes també, de què voleu que parlem. Ja sabeu que aquí no ens tapem de res, parlem del que sigui, diem la nostra opinió, no tenim por a que ningú ens digui res. No tenim res a perdre, tampoc, no? No, exacte, no. Que me vinguin a buscar, si voleu, fico la meva direcció al Maps i aneu tocant a la porta un per un, vale? Un plaer estar aquesta tarda parlant amb tu d'handbol, Víctor. Moltes gràcies, Jimmy. Ens veiem. Fins ara.